lo canta tú. Bueno, vais a estar invitados. No, pero no, convidem el 14 de maig a les 8 i mitja a la Sala Barts, el tercer concert benèfic de Luces Solidàries per construir un orfenat a Mozambic per més de 100 nens orfes. No us ho podeu perdre, així que aneu.